No només som una ciutat que tenim universitats de primer nivell i que són referents a Europa, sinó que a més volem ser una ciutat universitària. I ho hem dit moltes vegades, per nosaltres és absolutament estratègic pel model de ciutat que volem, el fet de prioritzar i treballar en l'àmbit de la ciència, la innovació, el coneixement, la recerca, i per això les nostres universitats són pilars capdals. I avui fem un pas més formalitzant aquesta aliança i aquesta visió integral de ciutat amb la formalització d'aquest conveni marc. Un conveni marc que ens ha d'ajudar a seguir impulsant i a donar de contingut al Consell Assessor Municipal d'Universitats perquè realment sigui un òrgan de diàleg, de participació directa i de treball efectiu, per potenciar la figura dels representants municipals en els consells socials de les universitats i en aquest cas també per potenciar el protagonisme de les dones, perquè abans eren 4 homes els que representaven els ajuntaments en aquests consells socials i ara són dones, desenvolupar les polítiques d'equitat i de retorn social de l'activitat universitària a la ciutat, per fer que l'Ajuntament passi a ser també un agent proactiu de la recerca, és a dir, que no només sigui demandant o acompanyant, sinó que siguem socis proactius en la recerca, contribuir al desenvolupament d'una xarxa d'infraestructures ciutadanes i universitàries, incentivar la mobilitat internacional d'estudiants i atreure professorat estranger de prestigi, ajudant també a que torni el talent jove que ha marxat de Barcelona i que vol tornar i no troba com fer-ho, així com facilitar la contribució de la universitat a l'educació al llarg de tota la vida, fent arribar la vida universitària a les escoles, als instituts i als conjunts dels barris i als districtes de la nostra ciutat.